Esquerra Republicana de Sabadell proposa la creació d'un servei públic de lloguer de bicicletes mecàniques i elèctriques a la ciutat. La iniciativa comprèn un bicing sabadellenc basat en estacions de lloguer situades a prop de les principals estacions dels operadors de transport públic per promoure l'ús de la bicicleta arreu de la ciutat. Els republicans consideren que mesures com aquesta permeten democratitzar l'ús de la bicicleta fent-la accessible a tota la ciutadania. Així mateix defensen l'aplicació del pla director per crear una xarxa viària destinada a aquest tipus de transport. Que passem de carrils a xarxa viària de bicicleta. I en aquest cas hi ha molta part de la xarxa viària que passa a ser combinada amb bicicleta. I és una cosa que no ens acaba d'agradar a nosaltres. A nosaltres no ens agrada compartir la bicicleta amb el cotxe amb molts. És a dir, aquesta operació que s'ha fet a l'eix central de compartir el cotxe amb la bicicleta, veieu quantes bicicletes hi ha per allà? És molt poc, perquè no dona seguretat al que va la bicicleta. Si se segueix els ritmes que marca el pla director i de creixement, tindríem una possibilitat i una potencialitat de xarxa, i no de carril bici, de xarxa viària en quant a la bicicleta idònia per poder-ho fer realitat. I repeteixo, una de les coses més importants que té aquesta ciutat és que orogràficament, és a dir, en relleu, és òptima per anar en bicicleta. El grup municipal presentarà dilluns al ple una moció en la qual insta el govern a establir un termini de 9 mesos per desenvolupar la proposta i que aquesta es posi en marxa en el mandat actual abans d'acabar 2027.